Un taller sobre consums elèctrics oberts a la ciutadania a càrrec d'Eloi Borriel en el marc de la Setmana de l'Energia va servir per a presentar el nou servei del punt d'assessorament d'eficiència energètica, que es prestarà mitjançant atenció presencial en un espai municipal de Manresa de la Muralla del Carme número 5. És una iniciativa de les regidories de Ciutat Verda i Acció i Inclusió Social de l'Ajuntament de Manresa i que està en la línia de les actuacions del programa de pobresa energètica. L'objectiu del nou servei és combatre la situació de pobresa energètica, garantir els drets que contempla la legislació vigent pel que fa a l'accés als subministraments bàsics i millorar l'eficiència de les llars a la ciutat de Manresa. Així mateix, aquest objectiu general permet també promoure la inserció laboral mitjançant plans d'ocupació del programa de foment de barris de persones amb especial dificultat d'accés al mercat laboral que formaran part del personal d'aquest projecte. El nou servei ofereix tallers i xerrades dirigits als professionals i a la població per tal de donar eines que facilitin l'eficiència energètica i l'estalvi econòmic, i també derivarà persones en situació de pobresa energètica als serveis socials municipals.